Començarem amb la Patrícia Bosch, que és l'única ponent que no és criminòloga, però, evidentment, és experta en la seva matèria. Ella és llicenciada en Psicologia per la Universitat de Barcelona, està especialitzada en l'abordatge de l'abús sexual infantil i el tractament de la pedofília i al desembre del 2019, amb altres col·legues, va crear l'associació Àngel Blau aquí a Catalunya, que es dedica a la prevenció de l'abús sexual infantil, de la qual és secretària i portaveu. Treballa en l'àmbit clínic des de fa 14 anys i fins desembre passat va estar coordinant el projecte, la unitat de seguiment de cercles CAT, dels cercles de suport i responsabilitat que gestiona la Fundació Salut i Comunitat, juntament amb el Departament de Justícia de la Generalitat Catalana, que es dirigeix a persones que han comès un delicte sexual. Ella ens parlarà de pedofília que hi ha darrere i sense més dilació li dono la paraula. Gràcies, Patrícia. Doncs començo de nou. Donava les gràcies per l'oportunitat d'estar avui amb tots i totes vosaltres i poder compartir la taula que ens ocupa. Espero que sigui molt, molt productiu, segur que sí, que ens porti a un debat i a reflexió plegats i plegades ben interessant. En relació a la ponència que faig jo, que és pedofília, que hi ha darrere, d'entrada us volia proposar un breu exercici que podeu fer des d'on estigueu, casa vostra, la feina, i és que penseu en aquelles característiques que reuneixen les persones pedòfiles, que creieu que reuneixen edat, professió, aficions. Al final de la meva ponència tornarem a reprendre aquesta qüestió. Bé, sense ànims de ser en absolut catastrofista, sí penso que ens trobem amb problemàtiques complexes a nivell de societat i que aquestes problemàtiques s'engloben en diferents àmbits que caldria posar en evidència. Ens trobem amb situacions de maltractament, d'absència de respecte cap a la parella, cap als fills, això en l'àmbit familiar. En l'àmbit educatiu, segons la meva opinió, predomina l'anticultura de l'esforç, la promoció de resultats automàtics, temes d'assetjament escolar. A l'àmbit laboral escoltem moltes situacions de mobbing, també d'assetjament psicològic, assetjament sexual. Sobre els mitjans de comunicació, moltes vegades ens trobem amb informació carregada d'antivalors i es promou la difusió dels estereotips. En ocasions també, en espais públics, ens trobem amb manca de seguretat, desconfiança. I en l'àmbit polític, què dir? Moltes vegades el que es perpetua és la posició de poder i l'enriquiment personal. Llavors, sí que ens trobaríem en un context on penso que la societat d'avui en dia, en termes generals, seria una societat deficitària en compromís social. En quant a la pedofília en concret, ens trobem en una situació de desconeixement. En moltes ocasions podem observar que en diferents mitjans de comunicació els termes de pedofília i pederàstia es confonen i es tracten per igual. L'error de tractar el pedòfil com un delinqüent contribueix a augmentar el desconeixement sobre la pedofília. M'agradaria també compartir amb vosaltres altres errors relacionats amb aquest desconeixement. Pensar que les persones pedòfiles es poden curar i modificar el seu objecte de desig, sí que poden aprendre a gestionar el seu impuls, però els menors mai deixen d'agradar-los. Un altre error és creure que tots els pederastes són pedòfils. Segons dades, tenim que un 50% de les persones pederastes que es troben complint condemna són pedòfiles, però l'altre 50% no. Un altre error, fruit del desconeixement, és que associar l'abús sexual infantil amb una qüestió únicament relacionada amb la sexualitat de l'abusador, efectivament és erroni. L'abús sexual normalment està relacionat amb l'abús de poder. L'asimetria d'edat ja marca de per si altres asimetries que tenen a veure amb les habilitats socials, amb el desenvolupament psicosexual, etc. I un últim error seria, és la idea confosa que hi ha entorn al consentiment. Què vol dir consentir? Dir que sí? No dir que no? Clar, en realitat és molt més complex i profund que tot això. Un menor mai pot consentir. En aquest sentit, també us recomano el llibre de la Vanessa Springora, El consentimiento.
és un bon exemple d'una societat que mira cap a un altre costat i que l'autora deixa molt clar a partir de la seva experiència personal com mai un o una menor pot consentir. En quant a l'estigma i el rebuig, van de la mà. En la mesura en què es creu que les persones pedòfiles són delinqüents, se'ls estigmatitza. Això incideix en què s'aïllin, no expliquin el que els passa, ho mantinguin en secret i se sentin cada vegada menys connectats amb la societat i més rebutjats pels altres. Aquest context conforma el caldo de cultivo perquè els factors de risc augmentin i hi hagi més probabilitat de passar a l'acció i cometre un abús sexual infantil. Aquí he recollit uns exemples que apareixen a mitjans de comunicació amb aquest titular, un joven detenido por pedofilia. Clar, per pedofilia no es detén a ningú, no és un delicte ser pedòfil, en tot cas va ser detingut per pederasta. Aquí el mateix, detingut per pedofilia, no, seria detingut per pederàstia. I aquí ens trobem amb aquest titular, 3.299 arxius pedòfils, no són arxius pederastes. I en aquest és el que una mica exemplifica aquesta qüestió del desconeixement general entorn a la pedofilia. Patricia, disculpa que t'interrompa. És que no estem veient el PowerPoint. Ara, correcte? Super. Perfecte, molt bé, molt bé. El que us estava posant eren exemples de titulars en articles de diari on apareixia, era mostra d'aquest desconeixement general a nivell de societat. En quant a què és la pedofília, a nivell clínic, aquest concepte fa referència a aquelles persones que presenten un impuls i una preferència sexual cap a menors d'edat preadolescent, generalment menors de 13 anys. Segons el DSM-5, aquesta parafília hauria d'estar present durant almenys 6 mesos i es podria circumscriure a l'atracció exclusiva o no per menors, així com per un o ambos sexes, i o limitat o no a l'incest. Pel que fa a la prevalença de la pedofília, es calcula que entre l'1 i el 9% d'homes se senten sexualment atrets per menors. És un estudi del James Cantor del 2004. La qual cosa resulta preocupant, ja que si extrapolem aquestes xifres al nostre entorn, podem deduir que hi ha una multitud d'homes que conviuen amb aquesta atracció sexual des del silenci. I val a dir que a Catalunya, fora de l'àmbit de l'execució penal, l'oferta de programes d'intervenció psicològica per a homes que presenten pedofília i que no agredeixen sexualment a menors és gairebé inexistent. Per això és important i necessari dissenyar i oferir una intervenció adequada per a aquells casos que pretenen acceptar-se i trobar una manera de viure adequada, això sí, controlant els seus impulsos sexuals. Importantíssim saber que pedofília no és pederàstia. Pedofília és aquesta atracció sexual cap a menors i adolescents. I pederàstia és quan s'ha comès un abús sexual. S'ha passat a l'acció. Segons la Latifa Benari, que és la presidenta i fundadora de l'associació Ange Bleu a França, ella estableix i treballa amb tres tipus de pedòfils. Tenim els pedòfils actius, que són aquelles persones que busquen tenir relacions sexuals infantils o contemplen poder-les tenir, ja sigui aprofitant aquelles oportunitats que la vida els depari o ja sigui buscant-les intencionadament. Després tenim els pedòfils passius. Són els que no arriben a passar per no haver reunit les condicions necessàries. L'absència de passar a l'acte en aquest cas no és fruit d'una decisió i d'una responsabilitat assumida. És el resultat de diversos factors que no guarda relació amb la seva voluntat, com ara inhibicions, por a la presó i por també de perdre el contacte social amb les persones de l'entorn. Molts d'aquests pedòfils presenten risc de passar l'acte directament de forma imprevisible i incontrolada. I després tenim els pedòfils abstinents, segons la Latifa Benari. Són aquelles persones que han triat no passar l'acte. Aquesta elecció pot ser per motius d'ordre moral o bé també per l'acció responsable de no exposar l'infant a les conseqüències de l'abús sexual. Cal assenyalar que un pedòfil abstinent pot passar a ser un delinqüent sexual en cas que consumeixi material d'explotació sexual infantil.
Bé, aquí les xifres parlen. Ho veieu en la diapo. Un de cada 5 nens i nenes patirà abusos sexuals abans dels 17 anys. Són dades de la Fundació Vicky Bernadet. I en aquest sentit també us proposaré un breu exercici, que també el podeu fer des d'allà on estigueu, i us demanaré que penseu en una víctima potencial del vostre entorn familiar o de confiança. Bé, i ara us demanaré que penseu qui podria ser un agressor sexual del vostre entorn familiar i de confiança. Normalment, aquí costa més de pensar en algú. I si pensem en algú, doncs si pot ser un familiar polític, allunyat, que no compartim sang, és a dir, costa. Però clar, és que darrere d'aquest un de cada 5 nens o nenes que patiran abusos sexuals abans dels 17 anys hi ha un agressor. I pot ser qualsevol persona del nostre entorn. Per tant, calen iniciatives que vagin més enllà d'empoderar els nens i nenes, que és necessari, són necessàries aquestes tasques, però, clar, calen iniciatives que vagin directes a l'arrel del problema. Quina és l'arrel del problema? Els pedòfils, les persones que potencialment poden arribar a ser pederastes. Llavors, pedofília, què hi ha al darrere? Doncs, per Àngel Blau, una gran oportunitat per prevenir l'abús sexual infantil des de l'arrel. Àngel Blau es dirigeix a una societat que es vol treure la bena dels ulls i que sent una verdadera necessitat de canvi. Una societat formada per persones que no volen seguir mantenint l'statu quo i que busquen una nova manera de fer. Una societat desperta, motivada, compromesa en el lideratge del canvi que el món actual necessita. Des d'Àngel Blau apel·lem a una societat capaç d'acollir la innovació. Tot i que hi ha una tendència a rebutjar allò diferent, alternatiu, desconegut, és impossible aturar els avenços i el progrés. A nivell individual, com a persones, podem decidir quedar-nos instal·lades en allò vell, arcaic, o explorar les possibilitats que aporta en si mateixa la novetat. Per simple que sembli, per aconseguir resultats diferents, hem de deixar de fer el mateix de sempre. Volem una societat que promogui i sostingui l'educació emocional com a paradigma educatiu, que sigui capaç de tractar el conjunt d'ensenyaments, reflexions, eines d'autoconeixement de tal manera que la nostra infància pugui convertir-se en adults i adultes que sàpiguen resoldre els seus conflictes emocionals de forma autònoma. Sí que he de dir que no és gens fàcil ser ciutadà avui en dia. Ens trobem en un context de múltiples crisis, política, econòmica, sanitària, i a la meva opinió ens quedaria escollir entre dues opcions: viure en la por i en la confusió, esperant que algú altre, l'Estat, per exemple, resolgui els nostres problemes, o adoptar una visió més proactiva i invertir temps i energia en veure què podem fer com a persones per la nostra societat, transformant la nostra mentalitat i actitud i responsabilitzant-nos del canvi. Àngel Blau neix com una entitat que apel·la a aquest canvi social, entenent que tots i totes som responsables del mateix, en ares d'aconseguir una societat més justa, solidària i compromesa. L'objectiu d'Àngel Blau és la prevenció dels abusos sexuals infantils des de l'arrel. I això vol dir que és molt, molt important treballar amb els nens i nenes, ensenyar-los estratègies de protecció en la direcció d'evitar les relacions abusives. És una tasca fonamental, però per prevenir que els abusos segueixin passant, també hem de treballar amb les persones que potencialment poden cometre aquests abusos. Àngel Blau s'enfoca a oferir suport especialitzat a pedòfils abstinents, persones que senten atracció sexual cap a nens i nenes i adolescents, però que mai han abusat d'ells, i també a pederastes que ja han complert condemna i que no volen tornar a fer mai més mal. Es tracta de reforçar aquesta posició d'abstinència, brindant-los un espai on se sentin escoltats, puguin trencar el silenci, que moltes vegades sols, deprimits, angoixats, i aquests factors, com abans deia, conformen el context més idoni per passar a l'acció i cometre els abusos sexuals. L'eix del tractament, ja no de la prevenció, una tasca clau i de vital importància que forma part de l'essència d'Àngel Blau és oferir suport a persones que han patit abusos sexuals en la seva infància, brindant l'ajuda que necessiten davant les conseqüències de l'abús i evitant
que el malestar psicològic i les seqüeles traumàtiques es converteixin en aspectes crònics en la seva vida. Poder parlar dels abusos, sentir-se escoltats i escoltades, rebre el suport especialitzat per poder superar el trauma són aspectes de vital importància per a les persones víctimes d'abús sexual infantil. Les nostres accions de suport s'engloben en 4 línies principals. Com bé deia, oferim suport terapèutic especialitzat tant a persones que han patit abús sexual infantil com a persones pedòfiles i oferim també una línia de contenció amb atenció immediata via telefònica, via Telegram, per correu electrònic i via xat. També oferim la participació en el grup de paraules, que després explicaré, i oferim també assessorament jurídic. A nivell metodològic, l'acollida, l'acceptació, l'escolta activa són elements fonamentals de la nostra manera de treballar. L'adaptació a cada cas particular, aplicar la flexibilitat que requereixi, serà la clau per dur a terme el suport i l'ajuda necessaris. En aquest punt, m'agradaria assenyalar 3 factors que defineixen de forma precisa el nostre model de treball. Com bé deia, l'adaptació a cada cas, la inclusió de les diferents situacions personals, respectant el temps de cadascú i acollint a l'altre sense cap tipus de judici de valors i o judici moral. En segon lloc, l'equip està format per professionals especialistes proveïts dels elements teòrics i tècnics necessaris per oferir una atenció de qualitat, on les accions empreses són coherents amb el model i són rigoroses. I en tercer lloc, la promoció del vincle, sobretot entre els participants del grup de paraules, a fi de fomentar l'empatia i una relació entre ells i elles que repercutirà positivament en la prevenció dels abusos sexuals. I què és el grup de paraules? El grup de paraules és un mètode pioner a Catalunya que posa en marxa en Xal Blau, però que fa més de 20 anys que funciona a França i que el crea la Latifa Benari. És un espai dirigit tant a víctimes d'abús sexual com a pedòfils. L'assistència al grup és voluntària, però com a requisit, la persona s'ha de trobar en tractament psicològic i ha d'acceptar que els conductors o conductores d'aquest espai es coordinin amb el terapeuta de referència si així ho consideren pertinent. És un espai en el qual es parla des del cor i parlant es trenca el silenci i s'explica allò que més por dona sense ser jutjat. Es comença a posar paraules a vivències doloroses que s'han enquistat en el dia a dia i que generen molta solitud i tristesa. Quan la persona que ha patit abusos sexuals pot observar el dolor que el seu relat desperta en els pedòfils participants, experimenta en veu, això dit literalment per víctimes que han participat en aquest espai, experimenten un efecte guaridor que afavoreix l'acostament i l'empatia amb el patiment de l'altre. I allò que feia que se sentissin culpables es dilueix o s'esvaeix i passen a comprendre que, en essència, la responsabilitat total de l'abús sexual que van patir va ser de l'altre, va ser de la persona que va abusar d'elles en la seva infància. I per a les persones pedòfiles, el fet d'escoltar i sentir el relat de les víctimes fa que connectin amb les conseqüències del patit abús sexual, sentint el dolor de l'altra persona i podent empatitzar amb ell. Aquest fet reforça la seva posició de pedòfils abstinents, senten atracció cap a menors, però mai els han fet cap mal i així volen seguir vivint. Reprenem l'exercici del principi. Davant d'aquesta pregunta, ara podeu valorar si respondríeu de forma diferent a l'inici o si encara teniu més dubtes i si hi ha algun aspecte que us hagi cridat poderosament l'atenció. He de dir que en relació al perfil d'un pedòfil no hi ha un perfil determinat. Sempre hem d'anar al cas per cas. Però sí podem afirmar que acostumen a ser persones de les quals la víctima no desconfia, ni la seva família o entorn proper. Són prou hàbils per guanyar-se aquesta confiança. I també acostumen a tenir una feina i solen ser persones socialment reconegudes en el seu entorn. Tots haureu vist, en algun cas mediàtic, doncs era un bon veí, era el millor mestre de l'escola, tenia molt de carisma amb els nens i nenes. Us aconsello i us recomano 2 pel·lícules. Una és Elisa K, del 2010, de la Judit Colell i el Jordi Cadena, i l'altra és The Tale, de la Jennifer Fox, del 2018, on veureu clarament com, efectivament, no hi ha un perfil determinat i sí que són persones socialment reconegudes.
Un altre exemple que el perfil és divers el trobem en una notícia d'un diari, del Màlaga Hoy, del 4 de gener d'aquest any, de l'any d'enguany, on explica que s'han trobat una enorme suma d'arxius de contingut pederasta i s'han detingut a diferents persones. A un monitor esportiu de 55 anys, a un tècnic de reparació d'electrodomèstics de 37 anys, a un jubilat de 70 anys, a un repartidor de 23 anys i a un comercial de telemàrqueting de 40 anys. Com veieu, el perfil pot ser molt heterogeni. I ja per finalitzar, m'agradaria compartir amb vosaltres algunes preguntes que considero claus sobre la pedofília. La primera és què suposa la prevenció de l'abús sexual infantil. Suposa fugir del rebuig i acceptar el diàleg amb aquells pedòfils que ho desitgin, en ares d'acompanyar-los per tal d'evitar que passin a l'acció. Cal concebre el pedòfil com una persona amb idees, emocions, que pateix i que necessita ser ajudat. Des de l'estigma i el rebuig, aquest suport és inviable. No obstant, en ares que el suport sigui efectiu, és condició indispensable que el pedòfil es mostri sincer amb nosaltres i honest en la seva demanda d'ajuda. Comptem amb iniciatives prèvies que demostrin l'eficàcia de la prevenció des de l'arrel, sí. Hi ha iniciatives en altres països que constaten l'eficàcia de tractar el que anomenem pedòfils abstinents. I un exemple és el projecte Dunkelfeld, a Alemanya, que reforça la necessitat d'un grup d'experts que aposti per la prevenció i l'abordatge integral de la pedofília. I aquí també comptem amb Prevenció d'un any i de la qual Àngel Blau en forma part. I també, per últim, què hauríem de fer diferent? Bé, doncs tal com comentàvem anteriorment, tot i que no totes les persones amb atracció sexual cap a menors són pederastes, ni tots els pederastes desitgen sexualment a un menor, convé incloure l'educació, l'assessorament i la teràpia no només en aquells ofensors sexuals de menors, sinó també en aquelles persones que davant les seves inclinacions sexuals pedòfiles necessiten d'una intervenció professional per no cometre un delicte d'aquestes característiques o, en d'altres termes, per no tornar a reincidir. Us recomano també el programa 30 minuts que es va emetre el novembre del 2016, titulat M'atreuen els nens, on s'explica una part del programa, s'explica el grup de paraules de França i surt la Latifa Benari, i també apareix el programa Cercles de suport i responsabilitat i en aquest sentit és molt, molt interessant. També us aconsello i us recomano moltíssim una obra de teatre que es titula Serà el nostre secret, que es porta a terme a Barcelona fins al 31 de gener i que està a l'Espai Brossa i és increïblement bona perquè il·lustra molt, molt bé quines són les conseqüències devastadores de l'abús sexual infantil. I arribats a aquest punt, agrair-vos moltíssim la vostra atenció i desitjo que tinguem un espai al final per poder compartir dubtes i reflexions plegats i plegades. Moltes gràcies. Hola, Patricia, de nou. Moltes gràcies. Ha estat molt interessant i molt il·lustratiu, de fet.